tingui per telèfon a Núria Ventura, que eren altres qüestions que volíem posar avui sobre la taula. Tornarem, òbviament, al tema Rajoy i a les seves declaracions, però hi ha una qüestió que avui està en l'agenda, que és a les 11 del matí aquesta reunió de la direcció del grup parlamentari del PSC, que podria prendre alguna decisió més enllà de la que ja es va prendre ahir des del Comitè de Garanties del partit, de suspendre cautelarment dels càrrecs orgànics, dels càrrecs de partit, aquests tres diputats, entre els quals hi ha la Núria Ventura, que van votar sí dijous passat al Parlament a demanar la delegació de la competència per convocar un referèndum a Catalunya. Núria Ventura, bon dia. Hola, bon dia. S'esperaven la decisió d'ahir? No ens esperàvem la rapidesa en què es va produir. Jo he mostrat la meva sorpresa al llarg d'aquestes darreres hores. La veritat és que es va precipitar tot a la tarda i sobretot perquè ens hagués agradat que se'ns hagués escoltat abans de prendre una mesura, encara que fos de caràcter cautelar. En tot cas, estem preparant les pertinents al·legacions i, per tant, esperem poder parlar també davant de la Comissió de Garanties. Això és el que va dir el seu company, Joan Ignasi Elena, ahir també, que presentaran al·legacions. De quin tipus, senyora Ventures, i què al·legaran vostès? Bé, nosaltres expliquem el que hem anat dient també les darreres hores, és a dir, vam fer un vot en consciència, un vot perquè representem una part important del nostre partit i, en tot cas, en referent a la votació del Consell Nacional. Nosaltres entenem que el 150.2, que és el que votàvem l'altre dia al Parlament de Catalunya, el dijous, és una via perfectament legal, és una via que busca l'acord i, per tant, no contradiu tampoc ni el nostre programa electoral, evidentment, ni la pròpia resolució del Consell Nacional. Vostè què creu que pot passar avui en aquesta reunió del grup parlamentari? Perquè ahir es parlava de que se'ls podria d'alguna manera apartar de responsabilitats en el Parlament en aquests moments. Si no tinc mal entès i si no em corregeix, vostè és portaveu de la Comissió d'Infància, per exemple, i peticions. Seria una de les mesures a adoptar que vostè l'obliguessin a deixar aquesta feina, aquesta tasca? Soc portaveu, efectivament, de les comissions d'infància i de la comissió de peticions. En tot cas, el que avui es reuneix és la direcció del grup parlamentari. Per tant, vostès no hi són en aquesta reunió avui, eh? No, evidentment. No es reuneix el grup parlamentari, sinó la direcció del grup, que ho fa en caràcter ordinari tots els dimarts, i per tant suposo que hauran de prendre les decisions oportunes i posteriorment ens les comunicaran. Se n'espera alguna de concreta, senyora Ventura? Quina creu que podria ser? No, la veritat és que no. Espero que ens diguin alguna cosa. Alguna sanció econòmica, també es deia? Bé, és que s'han dit tantes coses que, fins que no tinguem, evidentment, la resolució o l'acord d'avui de la direcció, és difícil opinar. Si a vostès els fan fora d'alguna manera del grup parlamentari, què farà vostè personalment? Jo em sento part, evidentment, del grup parlamentari socialista. Soc diputada socialista, la meva voluntat és continuar sent diputada socialista i, per tant, no entra dins dels meus plans res que no sigui això. Sí, però això no està en les seves mans avui. És a dir, que hi hauria l'opció que els fessin fora del grup parlamentari. Jo el posava en la situació de si això passés, quina seria la seva reacció a aquesta mesura? Jo crec que s'obriria un moment molt més difícil del que estem ara i, evidentment, aquesta decisió comporta riscos importants. He vingut insistint les darreres hores que ara no estem d'aplicar reglaments amb aquesta duresa, sinó que el que cal és trobar els espais de diàleg i de trobada, de debat, per a que tots els socialistes de Catalunya ens puguem continuar sentint representats pel PSC i que la pluralitat que existeix real dins del partit continuï podent expressar-se com ho ha fet sempre. Vostè creu que la suspensió cautelar d'ahir d'alguna manera denota que la direcció del partit tampoc té tan clar quina ha de ser la mesura de la seva reacció? És una manera de guanyar temps, senyora Ventura? Jo crec que tots plegats hem de guanyar temps i hem de reflexionar abans de prendre qualsevol decisió, perquè si no les decisions precipitades moltes vegades se converteixen en errors i són difícils de solucionar o d'arreglar, no?, una vegada preses. I, per tant, cal que reflexionem i que serenem tots plegats el debat, perquè si no podem trobar-nos en un carreró sense sortida. Vostè aquestes últimes hores ha parlat amb Pere Navarro? No. Vam parlar el dijous abans del ple del Parlament. Sí que he parlat amb el portaveu del grup parlamentari. Ha parlat amb Jaume Collboni? No, amb el portaveu del grup parlamentari. Amb Maurici Lucena. I què li ha dit? No, vam trucar-li ahir al matí per comunicar-li que no fèiem intenció de deixar l'escó i, per tant,
bé, ens vam emplaçar a continuar parlant les properes hores. Vostè es veu demà en el debat dels pressupostos, per exemple, no? Perquè és la primera cita parlamentària que hi ha en agenda com a diputada no adscrita a cap grup? Contempla aquesta possibilitat? No, evidentment que no. Jo em veig asseguda al meu lloc i treballant amb els meus companys dins del grup parlamentari socialista, com he dit abans. Doncs, senyora Ventura, estarem tots molt pendents del que passi a partir de les 11, que és l'hora prevista d'aquesta reunió. Vostè està ara mateix a les comarques de Tarragona, si no tinc mal entès? A Ulldecona, sí. A Ulldecona. Té previst venir a Barcelona avui? Sí, avui tinc feina a Barcelona i demà també tenim ple, el dijous també, per tant, intentant també compaginar i anar recuperant en la mesura que puguem les nostres tasques habituals. Doncs, senyora Ventura, estarem molt pendents del que acabi passant. Moltíssimes gràcies per atendre'ns aquest matí.